Ens trobem a la comarca d'Osona, concretament al poble de Tavertet, entre Collsacabra i les Guilleries. L'excursió que us proposem avui és fer una ruta circular pels cingles de Tavertet, passant pel mirador del castell i vorejant el pantà de Sau, per damunt dels cingles. La sortida comença des del pàrquing de la zona esportiva, al costat de l'àrea d'autocaravanes. Aquí trobarem un parc infantil molt divertit pels més petits, envoltat de muntanyes i els seus habitants. L'excursió recorre els cingles per un camí fàcil i planer. No presenta dificultat, només caldrà anar en compte amb els més petits a l'hora d'acostar-nos als cingles. A mesura que anem avançant, les vistes que ens ofereixen els cingles de Tavertet són increïbles. Per una banda tenim el Montseny i el pantà de Sau al fons de la vall i per l'altra la serralada del Prepirineu nevada amb el Pedraforca al fons i la Serra del Cadí. Nosaltres seguim el camí direcció al mirador del castell, tot explicant històries i gaudint del bon temps. Finalment, arribem a la meitat del recorregut, on hi trobem una masia habitada per budistes que fa de santuari de meditacions per grups. Aquí agafem el camí de l'esquerra, direcció al mirador de Castell i al Puig de la Força. En arribar a aquest punt més proper del pantà, ens quedem embadalits amb el paisatge i ens acostem al mirador per fer una aturada, fer 4 fotos, descansar una mica i gaudir de les vistes. Ens agrada assaborir aquests moments de pausa i tranquil·litat per poder gaudir de l'entorn. Un cop hem agafat forces, seguim endavant. Durant tota la sortida, les aus ens acompanyen, però és en aquest punt on es deixen veure de més a prop. Poc després del mirador del castell, ens podem desviar del camí i anar fins al Puig de la Força. Nosaltres decidim seguir endavant i fer la sortida circular, tot vorejant el turó del castell, ja que la més petita del grup marca el ritme i a vegades s'ha de triar. No es pot tenir tot. La volta al turó és magnífica. Aquest tram travessa per una zona més humida i menys exposada. Es nota en la vegetació, més frondosa i verda, amb bosc i prats. Un cop feta la volta pel turó, retrobem el camí principal, tot sortint a la masia. Ja només quedarà desfer el camí fins a Tavertet per arribar al punt de sortida. Un cop finalitzada l'excursió, es pot visitar el magnífic poble de Tavertet, un poblet amb un encant especial. Ens podem perdre tot caminant pels seus carrerons, places, fonts i visitar l'església de Sant Cristòfol, que forma part del bé cultural del patrimoni arquitectònic de Catalunya. Des de Tavertet ens acomiadem. Teniu tota la informació del track a la descripció. Esperem que us hagi agradat. Fins a la propera sortida.